si el Mirra Jaume I consentia al seu gendre, Alfons X de Castella, la possessió de les comarques del nostre sud actual, Jaume II, en 1305, les incorporava definitivament a la jurisdicció valenciana. Eren la Vall de Novelda, l'Horta d'Alacant, el Camp d'Elx i l'Horta d'Oriola. Aquestes terres i les del Regne de Múrcia havien estat poblades de catalans, tot i pertànyer a Castella. De llurs habitants havia dit justament Ramon Muntaner que són vers catalans i parlen del vell catalanès del món. Però la presència castellana no podia haver estat innòcua. La zona, doncs, restà també bilingüe. Una breu extensió de la Vall de Novelda i l'Horta de l'Oriola cauen dins l'esfera del dialecte de Múrcia, un castellà farcit de catalanismes. L'Horta d'Alacant, el Camp d'Elx i la resta de la Vall de Novelda continuen parlant del vell catalanès del món. D'aquesta manera, al costat del factor aragonès i enfront del català, apareixia ara un factor semicastellà, castellà del tot, perquè castellans pur foren els seus colonitzadors. Era el territori de la Vall d'Aiora que s'integrava al País Valencià igualment al segle XIV.